Bona tarda, pares i mares, àvies, avis, familiars i amics. Benvinguts a la cantada de Nadal, als nens i les nenes de l'escola i tots els mestres i companys que han format part. Estem molt contents i ens sentim orgullosos avui de poder regalar-vos les nostres cançons. Aquesta és la nostra manera de celebrar amb vosaltres el Nadal. Les nostres cançons parlen del nen Jesús, d'un angelet i uns pastors i del dimoni. Però les nostres cançons sobretot ens parlen de jugar, de riure i de compartir i de respectar i acollir, de comprendre i posar-nos al lloc de l'altre. Del fred i l'escalfor d'una abraçada, de perdonar, de la família, dels amics. Desitgem que gaudiu molt del concert, que somrieu, piqueu de mans, canteu i us emocioneu. Us estimem molt i l'hem preparat amb molta il·lusió. Sisplau, apagueu els telèfons mòbils, que ens despisten molt i despisten els dos i després la lia I també respecteu el silenci mentre cantem. Espereu-vos a la pausa entre cançó i cançó a parlar. Ho fareu? Per cert, el títol i l'ordre de les cançons el teniu al programa. Ho heu vist, oi? Mares, pares, àvies, avis, amics i amigues, comença el concert de Nadal d'avui. Un fort aplaudiment.
les cançons. No us estem dient gaires coses. Hem hagut d'agrupar les cantades d'aquest any en 3 dies en lloc d'en 4 i no hem tret cançons. No he sabut fer-ho. Si canten 3, en canten 3. Haguéssim pogut cantar una cada un, però no he sabut fer-ho. Llavors, no perdem molt de temps en presentacions. Les coneixeu, són cançons, us ho han dit els nens, parlen del nen Jesús, però sobretot parlen d'alegria, parlen de compartir i això. I ells són els protagonistes. Un aplaudiment gegant pels nens i les nenes de segon. Preparats? Els expliquem un conte? Sí? Sí. Un conte d'un rei i d'un camell. Pobre camell. Els de darrere s'han de tirar més endavant. Va!
Una mica sí que expliquem. He fet una mica de broma abans amb el tema de les flautes, però la veritat és que és veritat que hi estan posant molta atenció, tots, molta. I que avui, amb el poquet temps que tenim per fer a classe, perquè no només toquem la flauta, també toquem altres coses, amb el poc temps que tenim a classe, poder fer això avui, de debò que és mèrit per ells. A la cançó d'abans no han tocat la melodia tenia més notes i han fet una abreviació de la melodia perquè ens entenguem. A la que faran ara, tampoc faran la melodia, tot i que n'hi ha alguns que com que els grans la toquen, ja la saben força, la melodia. El que farem avui no ho hem fet mai, això. I és que els de segon, i estem dient segon, 8 anys, cantaran El noi de la mare, que és una melodia tradicional catalana, una cançó de Bressoles, que es canta molt per Nadal. Cantaran El noi de la mare. Després sentirem com les flautes... Sisplau, no me despisto. Gràcies. Després sentirem com les flautes interpreten una veu complementària, no fan la melodia principal. I després intentarem que soni, que al dematí ha sonat bastant, que les flautes toquin la veu complementària mentre els petits de segon canten la melodia principal. No és cosa fàcil. Ho hem fet i ens ha sortit, oi que sí? Hi ha hagut un moment que m'he mogut allà dalt, però